L'Ajuntament posa en marxa la segona campanya Anem, Accions d'Ocupació Jove, una iniciativa dirigida a millorar l'eficàcia de les polítiques d'ocupació i formació a València. La regidora de Desenvolupament Econòmic, Sandra Gómez, ha anunciat que la iniciativa inclou una oferta de 500 contractes laborals directes. Ofrecemos 500 contratos laborales, tanto para personas que tengan formación como que no la tengan, pero que estén en una situación de desempleo y busquen, por lo tanto, esa incorporación en el mercado laboral. Sabemos que los jóvenes son los que mayores dificultades tienen para encontrar un trabajo y además son los primeros que son expulsados cuando hay una crisis. Por eso entendemos que desde el Ayuntamiento de Valencia tenemos que tener un plan específico dirigido sobre todo a nuestra gente joven. El programa laboral, que compta també amb 300 places en cursos d'anglès gratuïts per a menors de 30 anys, està dirigit especialment a la joventut, per ser el sector més vulnerable, i per aquest motiu es vol afavorir la generació d'ocupació i millorar les oportunitats dels menors de 30 anys, un col·lectiu de difícil inserció amb unes condicions laborals dignes. Los contratos duran un año y la remuneración depende de la categoría profesional. Lo que sí que puedo asegurar es que se paga según convenio. A igual trabajo, igual remuneración y por lo tanto cualquier trabajador que entre en este programa cobrará lo mismo que un trabajador del Ayuntamiento de Valencia. Esta és la segona edició d'este programa. Els participants de la primera edició encara estan gaudint del seu contracte i que finalitzarà este proper estiu. Sandra Gómez té un desig molt clar per a tots ells. De momento están todos trabajando en el Ayuntamiento, se les acaba el contrato el 31 de julio y esperamos que en septiembre muchos de ellos hayan podido encontrar su oportunidad. Com a novetat destaca la creació de la figura del Mentor Anem, encarregat de fomentar la inserció laboral de la joventut, per a la qual cosa s'aprofitarà l'experiència laboral de les persones beneficiàries dels programes de contractació, una volta hagin finalitzat el seu treball.